Bon dia. A l'actualitat i, sobretot, a partir de les 3 darreres dècades han aparegut al mercat tot un seguit de dietes diverses amb l'intent d'optimitzar el pes, la salut, fins i tot responent a diferents creences o diferents religions, sempre amb l'objectiu de regular, pautar, organitzar els recursos alimentaris dels que disposem. Aquestes diferents dietes responen a diferents opinions al respecte. Al fòrum que estem preparant posarem damunt de la taula tots els elements de coneixement i d'experiència dels que disposem per mirar d'analitzar, de conèixer, de pensar i de que cada un, a la seva manera, pugui arribar a una conclusió quina dieta li pot convenir més depenent del seu moment fisiològic, vital o de la seva creença. Aquestes dietes que ara estan en auge serien sobretot la vegana, que està molt tendència dins del món infantil i també juvenil i fins i tot edat adulta. La dieta vegetariana, que ja és un clàssic, la dieta Atkins, que de fet és la dieta cetogènica i ja va ser representada per un doctor des dels anys 30, la dieta hiperproteica, que darrerament l'ha representada el doctor Dukan, la dieta alcalina, la dieta paleo i fins i tot dietes que inclouen dejunis i abstinències. Doncs us esperem al restaurant Bellavista del Jardín del Norte el 29 de novembre a les 7 de la tarda.